de la classe de Young. Us vull llegir el meu fragment preferit del llibre Una amiga de por, de l'autora Franziska Gell. Abans que l'Elvira hi pogués donar resposta, Emià Tepes es va llençar damunt del senyor Van Combast. Va picar de mans i va exclamar: «Ratatouille, Ratatouille, la nostra estimada Ratatouille! Què li ha fet, monstre?» El senyor Van Combast, confós, va esviar la mirada de la rata cap al senyor Tepes. «Com? La meva pobra dona i les meves filles estan commocionades. Que no ho veu, que estan pàl·lides? La nostra petita i dolça Ratatouille. Feia dies que ja havia desaparegut. Fixa't-hi tu quin retrobament tan horrible». La daca va ser la primera en entendre-ho. Va deixar caure les baquetes, es va posar les mans a la cara i va començar a ploriquejar. «Jo la duia sempre en una espatlla. Mai ho va fer mal a ningú». La Silvània va treure del seu mocador i cridar. «I jo la vaig criar amb el biberó i li cantava cançons de bressol. Era com un petit raig de sol per a nosaltres». Aquest fragment és el meu preferit perquè és molt intrigant i m'agradaria viure-ho a mi.